Vale, ara anem a la segona secció, que la fem a cada programa, que es diu Obrim melons. Vale. Et sona haver vist a TikTok? Sí, això ho he vist. Sí? Obrim melons. Són coses que ens ha dit la gent o que hem posat nosaltres que creiem que és necessari parlar-ne. Vale? La primera, el primer meló que obrirem avui, me'l va obrir un amic meu de la carrera, Vale. que vaig dir, què li podem obrir a la Maria? I va dir que sí, tu també et passa que quan llegeixes SX3 realment llegeixes sex. I si això ha entrat a la corporació, i què n'opinen? O sigui, jo, però t'ho dic en sèrio, no perquè estigui al Super 3, vaig pensar, és que, o sigui, sí que és veritat que si tu veus SX3 junt, la teva ment de persona adulta va a sex. Però bueno, jo crec que un nen petit tampoc hi pensarà. I segona cosa, això està pensat perquè sigui S3 i X3. Clar. Llavors, com que la majoria de vegades es veu per separat, no. Però sí que és veritat que, clar, junt és un sex. I això crec que ha entrat, però no sé quina és l'opinió de... O sigui, bueno, però ara ja canviaron. Però ara ja està fet. I, a més, he de dir que es diu Super 3. O sigui, no és l'SX3, és el Super 3. Hauria pogut dir-ho a les 8, això? No. Perquè ho hem dit diverses vegades. Però, perquè la gent diu SX3, no, és el Super 3. Quina edat és la frontera entre S3 i X3? No es vol com dir... No hi ha frontera? No es vol dir com l'edat, perquè cada nen... No, tu segueix com si res, com si tot anés bé. Madura una edat diferent, no sé què, però més o menys em penso que són els 8 anys o una cosa així. 8, 9... Molt bé. Anem en un altre meló. No sé. Sí, meló important que te l'obrim nosaltres mateixos. Vinga. Per què collons t'agrada l'aigua Bezoia? No. És que vam flipar quan ens ho vas posar. No, perquè és la millor aigua. O sigui, què dius? Sí, perquè... A veure, qui era que defensava la Bezoia? Ningú. Vam dir, no, hi havia algú que la defensava. No, vam dir, quina és la pitjor aigua? I vam dir, segur que estem tots d'acord. 1, 2, 3, i vam dir tots, Bezoia. Per algú serà. No, perquè és que és la millor, i us ho prometo. O sigui, jo no sé per què la parella de la meva tia, que es dedicava a coses de l'aigua, no sé ben bé què feia en plan amb l'aigua, ens va dir la millor aigua a nivell de com nutrients o coses... Bueno, nutrients, a veure, l'aigua no sé si té... O sigui, la millor aigua a nivell de composició és la Bezoia. Però té gust. I llavors... No té gust! És com beure aigua de l'aixeta per mi. No, sí. No, jo prefereixo aigua de l'aixeta, però vull dir... Aigua esbravada. Per la cara. Com esbravada. No. Però et dona regust. Sí, una aigua amb gust? Té algú. A veure, perdona, tu què veus? Pues Fontvella o Sant o sigui, Aniol. Jo he de dir que veig ara Fontvella perquè al meu pis es compra Fontvella. Però és 1000 vegades millor la Bezoia. No té gust. Les altres tenen gust. Jo trobo que té més gust la Bezoia i a sobre és el doble de cara. És més cara, perquè és més bona. Bueno. Això sí, això de minerals crec que sempre he sentit Sí. que era millor, que diuen que és muy débil. Mineralització dèbil. Jo mai he entès perquè és muy débil. No sé. Muy débil de què? Si porta més minerals o menys, però muy débil. Ja. Cop de ponya més dèbil. Això no ho he entès mai, em sap greu. Va, per tant... Sí, perquè podrien haver ficat muy baja i quedar-se tan ampla. Ja en diria muy débil. És que no sé. És la teva opinió i d'aquí És no la et meva traurem. opinió. No? I ja està. Però Em és sap greu. Potser és una decepció, però... No passa res. No passa res, però Vam dir, que no estem d'acord. li diem que no vingui. De cop algú vindrà a trencar-me les cames. No estem d'acord. Com pot ser que t'agradi la Bezoia? No sé. Mira, Però ningú és perfecte. tolero tot tipus d'aigua. perfecte, Ningú Maria, és no passa perfecte, res. no passa res. Vale, molt bé. O sigui, ja està. És el que hi ha. Siguem així. Vale, i un últim meló que ens ha obert l'Anna Lafuente, Vale. que no té res a veure amb ni amb Super 3, ni amb TV3, ni res. És algú del cabell? No, tampoc. És que amb l'Anna tenim un vídeo pendent de fer un vídeo sobre el cabell afro, perquè un dia ho vam dir clar. i portem arrossegant-lo molt de temps, però un dia el farem. Molt, el cabell afro. Està bé. És un meló que obro ara. És una putada, rotllo. No, no és una putada, és molt guai, però s'ha de cuidar molt més. Sí. I llavors hi ha un punt que dius, joder, me cago en to. Me rapo. Però sí, i ho vaig fer. No, però estic supercontenta. He passat molt de temps de la meva vida odiant-lo, però ara És que és guai. m'agrada. Anna La Sí, Fuente, et que dona per qui no recordi va venir. personalitat. Que l'Anna va venir És aquí. veritat. Sí, Programa és 4 o veritat. 5. Ah, sí? Va venir a Sí, parlar sí. de Fem Fem tram. De fent tram.
Ah, Anava a dir home, Fanpart. podria parlar d'Escambell. Vols parlar L'Albert. alguna d'Escambell? Vols dir alguna cosa? No. Convidem a l'Albert. que Un ens dia, pugui parlar un dia d'Escambell. fem un programa amb l'Albert. Amb l'Albert. Veniu tots dos? Sí. A parlar d'Escambell? Queda Sí. pendent, eh? Queda pendent. Perfecte. Vale. Confirmat. Perfecte. Quan hagueu de... Sí. Només un apunt d'Escambell. Van venir nens i nenes d'Escambell a fer de mini-maries, Sí. random. Sí. Que maco. És que els vam convidar. Ets una ídola de masses. No, bueno, de masses, una ídola local. Vale, doncs el meló de l'Anna Lafuente ens diu: els bebès acabats de néixer són molt lletjos i qui digui el contrari menteix. Són lletjíssims. Sí. Tu també ho opines? A veure, no sé que sigui el teu fill. Clar, que li dius... Però "Uah, també és ets el meu-" lleig, l'únic que no ho saps veure. Bueno, per això, perquè estàs tan encegat. No, però hi ha nivells, eh? No, hi ha nens molt lleig. Hi ha nens... Jo els trobo tots igual. Hi ha nens horripilísticament lletjos. Són Hi ha entre nens- lleig i molt lleig, saps? No cap amunt. Gravo, què vas pensar tu del teu nebot? És que el meu nebot de petit era molt maco. Ja, jo també ho penso de la meva fillola. família. Però, No, però... Què ha dit? Que té un cap. Bueno, tio, la casa està com està. Aquí, allà i allò. Ve de família. És que la cosa és, en plan, El podem fer fora, el pròxim programa. de vegades, quan algú pareix, van a veure el nen, els familiars i així, i diuen, que mono. ai, que maco! No, és superlleig. No, n'hi és ha gros. que són per tornar a Però clar, entrar, eh? imagina't, una tia que acaba de parir i llavors va Ja, allà també. i li diuen ai, que lleig. Ja. No, és que jo sóc la tia i bueno, no els hi trenco les cames, els hi congelo les cames. O sigui, després de tot el O poder patiment... et poses a plorar, saps? Perquè deus tenir les hormones Ja, revolucionades ja. i la tia allà... Ah! Bueno, He doncs... parit un puto bebè lleig. No, però jo crec que no passa res per acceptar si tens un fill lleig. Vull dir-te, no tothom és guapo en aquesta vida. Però és que jo crec que ja de per si no ho veuen. Que és- Ja. Perquè és que, clar, no tinc fills, però deus pensar, és tan maco. Sí. Però també s'ha de dir que després amb el temps milloren. Milloren. Vull dir, al principi són molt arrugadets. Ja que no. Després... Bueno, no. Però aquests que no són els que ja és molt lleig de punt de partida, saps? Vull dir, després ja costa arrencar. Si ja parteixes de... Clar. Però és que no cal que tothom sigui guapo. No, No. si no, no hi hauria ningú guapo. Clar. Si tothom fos guapo. Uau. Bueno, després hi ha la gent que acaba de néixer el nen i venen i et diuen ai, s'assembla a tu. Ai, sí! És que aquest tret fa una ràbia. S'assembla molt al teu pare. Perdona? O sigui, és que no té ni... S'assembla molt a l'avi quan era jove. A mi em van dir que m'assemblava la meva àvia amb 16 anys. Ben Bueno. igual. No m'hi semblaven Si li res. tre- Amb si li treus el 16 anys, sí. No m'hi semblaven res. 16 encara, que t'ho digui. Perquè t'ho diguin acabat de No, néixer. sí, acabat de néixer. Acabat de Portes néixer. 2 dies. Ui, que maco. Allò, però, El somriure però, del seu... però això és molt com de mare o d'avi, que és com que neix i el cervell ja és aquí s'assembla. Les celles són del teu tio segon. És molt top, És veritat, no, el dels bebès és molt fort. Però és guai. Sí. Són coses que es diuen més per amabilitat que per res més. Sí. Sí. Bueno, Sí, igual que el com estàs. exacte, ho anava a dir. Anar fent. Anar fent. Un dia vaig sentir un de... Estic dret, ja em faig prou. Ja em faig prou en estar dret. A mi m'agrada molt el hem de dir bé. Hem de dir bé. Ah, aquesta és molt bona, mira. bona. Ara la diré. És una crítica a la Hem de dir societat, bé. hem de dir bé. Amb una frase ja estàs fent tot un... És filòsof aquell tio. Crec que el meu pare de vegades diu pitjor que ahir, millor que demà. Sí, això ja... Pitjor que ahir, millor que demà. Sí, Hòstia. una mica trist, però Sí. sí. No seria millor que ahir, no. Depèn, Depèn de com No, ho vulguis dir. És que millor que ahir, pitjor que demà. És que vas fer la merda. Vale, tanquem els melons. Melons tancats. Vale. Melons tancats. Gràcies per tothom que ens han obert. Pel pròxim ja podeu anar pensant per obrir.